Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. L'orca de gats. No hem parat en tota la setmana. Sort que avui és el dia del concert. Bon dia, dormidors. Ja vos esperava per assajar. Jasmine, recorda-te'n, quan jo arribi en aquesta nota... Has de continuar tu en aquest teclat. I tu, Dubidu, mos has d'ajudar en sos pedals. Ho provem. Jambo, ho hem assajat 1000 vegades. Exageràdeu, només han estat 998. No podem deixar res a l'atzar. El concert és a les 10 del vespre. Tenim 12 hores per... Per distreure'ns i no pensar en el concert? Podríem jugar a fet amagar. Nosaltres ens amaguem i tu ens has de buscar. Deixar res, Jasmine. Mos amaguem nosaltres i tu mos cerques. Ah, sí? Molt bé. Començo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dudua, trobat. Tachan, trobat. Truquen. Jambo, trobat. Sí. Com? Quan? Conceres. Jasmine, el concert no és a les 10 del vespre, és a les 10 del matí. La, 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 la. La, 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 la. O sigui, ara mateix. Ràpid, a tocar! No podem començar. Falta el Dubidú. Dubidú! Dubidú! Hauríem d'haver passat el matí assajant. Aquest moix s'amaga massa bé i ara haurem de començar sense ell. Dudua, has de trobar el Dubidú. La, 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 la. I de seguida. La, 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 la. Vinga, que començam. 1, 2, 3 i... Tornarem a començar. 1, 2, 3 i... Dubidú, trobat! Ui. Jasmine, toca. Oh. What? Mare meva, quin orgue de gats. Jasmine, afanya't, que hem de repetir. Ara ho farem bé, t'ho prometo. Dubidú, posa't els pedals. Res d'això. Però... Jasmine, no sé què han fet, però els hi han cantat. Mira, també hi posarem això. Ja en som tots. 1, 2, 3 i... Errades, errors i accidents, fortuïts mai desafortunats.
de millor que no vam decidir. Ha estat el concert més boig de la meva vida. De vegades, les coses no surten com te les imaginaves. Surten millor. I doncs ara tenim tot el dia lliure. Què podem fer? El que fèiem abans, jugar a fet amagar. Visca! Però ara, pares tu. 1, 2, 3, 4...